En cinc anys, la Fira de la Botifarra s'ha convertit en un aparador per promocionar aquest producte típic de la Garriga. Quatre canceladaries del municipi han ofert les elaboracions tradicionals i les creacions més innovadores a l'espai firal de la plaça de Candacs. Nosaltres aquí avui oferim tota la varietat dels nostres productes, que normalment a la botiga pots trobar, per exemple, de botifarra crua, entre les 25 varietats que fem, 5 o 6 només cada setmana, i la setmana de fira les tens totes, absolutament totes, a... per vendre. Perquè, clar, o t'innoves o et mors, no? Vull dir, has d'anar innovant per, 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 bueno, per anar fent coses noves i que la gent vagi provant coses diferents, no? que és el que els agrada. Bueno, els oferim tots els nostres productes, que ens ho elaborem tot, que tot és elaboració artesana i feta nostra, i bueno, és el que hem portat aquí. No? Per celebrar aquesta cinquena edició s'ha estrenat un espai gastronòmic a la plaça de l'Església. Set restauradors locals han ofert un tas de plats elaborats amb productes de proximitat. El que hi ha d'especial és que hi ha un recinte a la plaça de l'Església on hi haurà tota la gastronomia, una infraestructura més completa que la de les altres edicions, on podrem degustar plats elaborats completament amb producte quilòmetre zero de la nostra terra i sobretot botifarres de, del nostre poble. Les botifarres de tot tipus han atret un any més una alta afluència de públic. La Fira de la Garriga s'ha consolidat com una mostra per dinamitzar l'economia del municipi. Només cal veure no ara com estan ara mateix les nostres places i els nostres carrers i creixent cada any, innovant cada any, intentant portar coses noves. La fira de la Botifarra de la Garriga ha comptat també amb una trentena de paradetes de productors d'embotits del Vallès Oriental i d'altres comarques catalanes.